A Eivissa la vaga ha durat unes 3 hores. Ha estat una aturada que ha començat a les 9 del matí a la piscina de Can Misses. D'allí han partit prop d'uns 150 taxis que han recorregut els principals carrers de Vila. Un dels moments més destacats ha estat el seu pas per l'Avinguda d'Espanya. Allà podrien arribar a ser uns 200 taxistes. Tocaven la botzina just a l'altura del Consell d'Eivissa en mode de reclamació. A les 12 del migdia, tots ells han tornat cap al punt de partida, cap a aquesta piscina, a l'aparcament de la piscina de Can Misses, i allà han donat per conclosa aquesta acció reivindicativa. Dic que a Eivissa hi ha hagut serveis mínims destinats sobretot a persones majors, a infants i amb algun tipus de minusvalidesa, totes elles amb trajectes a l'aeroport, a l'hospital de Can Misses o dels centres de salut. Tot i això, hi ha hagut treballadors i vecins de Vila que s'han vist afectats per aquesta acció. Que les comunitats autònomes regulen, com ha fet Colau en Barcelona, una UTC, 30 taxis. I és el que estem reivindicant i apoyant també a los de Madrid i Barcelona. Han de ser precontratades, no poden anar a cases esperades, no poden anar al carrer a buscar si gent a mà alçada. Això és feina de taxi. Y ellos no lo están haciendo así. A mí me ha pillado que justo he aparcado y tengo que hacer bastante por la zona, pero si te pillan en mitad de la Avenida España te tienen parado una hora. Hombre, claro que estoy afectada. Hombre, que ha de haber servicios mínimos. Diuen que farán servicios mínimos y no los fan.